Mentre que Francesc de Ximenis, franciscà, ell era de Pedralada, va ser dels homes que va escriure... Lazaret era Lazaret, on replegàvem quan també no tenien fills. I no era tan mal, tan mal. La banda, que és més sèria, es van construir aquest monestir. Aquest monestir deixava de ser monestir quan la deixàvem, la ciutat de Manisau.